Parlamentario Republicano tiene la palabra la señora Estrenys Fallos por un temps de 7 minuts. Gràcies, presidenta. Bé, maig de 2018. El Congrés es planteja per primera vegada la despenalització de l'eutanàsia. El ple del Congrés dels Diputats ha fet el primer pas per iniciar la despenalització de l'eutanàsia gràcies al recolzament expressat per la majoria dels grups a la proposició de llei del Parlament de Catalunya que demana una reforma del Codi Penal en aquest sentit. Titular de la cadena SER sobre la proposta que va liderar Esquerra Republicana i va defensar en aquesta cambra, entre d'altres, la consellera Alba Vergés. Març de 2021. Espanya aprova definitivament la llei d'eutanàsia i es converteix en el quart país d'Europa a despenalitzar-la. Titular de Ràdio Televisió Espanyola del dia que es va aprovar aquí la llei 3 anys després de la proposta d'Esquerra Republicana amb una negociació on el nostre grup va ser absolutament proactiu i determinant perquè sortís endavant. Desembre de 2024. El titular d'avui encara no el tenim. Ens el podríem imaginar perquè suposo que les votacions aniran en un sentit similar. El cas és que de nou han passat 3 anys. Ja sembla que tinguem un patró establert i el Partit Socialista ara proposa una modificació de la llei per fer-la més garantista. D'acord, li comprem. Però voldria anar una mica més a l'arrel de la qüestió. De l'exposició de motius del seu propi text se n'extreuen diverses conclusions. La més important, cal, sense cap mena de dubte, fer arribar la llei a tothom, fer arribar la possibilitat d'escollir sobre la pròpia vida a tothom, fer arribar el dret que tots i totes tenim a escollir quan ja no volem viure més i defensar, com ha fet sempre Esquerra Republicana, i de forma pionera, els drets que tant han costat de conquerir. Des que la consellera Vergés va pujar a aquest faristol a defensar la despenalització han passat 6 anys. Hem avançat, sí, però encara queda molt camí per recórrer. No pot ser, per exemple, que tal com diu l'Associació pel Dret a Morir Dignament, el temps mitjà de tramitació de les instruccions prèvies sigui de 75 dies, quan la llei n'estableix un màxim de 35, i que un dels motius principals d'aquest retras sigui la falta de resposta ràpida de les administracions públiques. És cert que algunes sol·licituds es fan quan els malalts estan ja molt greus, però també ho és que la llei permet escurçar els terminis quan la mort del malalt sigui imminent. 1 de cada 3 persones mor abans de completar el procés. Fins al desembre de 2023 es van registrar 1.476 sol·licituds d'eutanàsia. D'aquestes, almenys 184 persones van morir mentre esperaven la resolució de la seva sol·licitud. Tampoc pot ser que només 9 de cada 100.000 persones hagin tramitat aquestes instruccions prèvies. Això vol dir que la gran majoria de les persones no coneixen aquest dret, no són conscients que el tenen i que poden exercir-lo quan vulguin. La majoria de sol·licitants tenen entre 60 i 80 anys i pateixen malalties greus, d'origen neurològic o oncològic. Les sol·licituds de persones menors de 30 anys són escasses, amb només 4 casos registrats durant 2022. Aquestes dades clamen al cel i demostren que cal fer un esforç per traslladar a la societat els acords que es prenen en aquest hemicicle, especialment quan aquests acords repercuteixen directament en els drets individuals de tots i cadascun dels ciutadans i ciutadanes. I per últim, les objeccions de consciència encobertes. Els professionals que, per negar-se a seguir la voluntat dels pacients, retarden el procés sense derivar adequadament les sol·licituds i allarguen l'angoixa del patiment i de les persones que les sol·liciten. Una altra de les reivindicacions de l'Associació pel Dret a Morir Dignament. Dit això, i evidentment posant tota la mirada sobre la invasió competencial, que evidentment seguirem i vetllarem quan aquesta llei passi al tràmit. Tenint en compte que Esquerra Republicana ha estat i serà sempre una garantia d'avançar en els drets de les persones, de donar sentit a les llibertats individuals i de lluitar per una vida digna de tothom, en conseqüència també per una mort digna,
I tenint en compte que aquesta presa en consideració bàsicament el que vol és que prevalgui aquest dret a decidir lliurement a les qüestions tècniques i que aquest dret sigui d'aplicació i garantida en qualsevol sistema de salut de l'Estat, nosaltres no podem fer més que donar-hi suport. Això sí, per acabar, ens agradaria que el Partit Socialista apostés sempre per aquesta màxima, la del dret a decidir lliurement. També que ho fes quan els catalans i catalanes reclamem el dret a decidir en quin país volem viure. Moltes gràcies. Muchas gracias, señora Estrems. Por el Grupo Parlamentario Plurinacional Sumar tiene la palabra el señor Cofiño Fernández.